La imatge de banyistes a les platges de Tarragona fent ús de les dutxes desapareixerà en els pròxims dies. Serà així quan el Diari Oficial de la Generalitat publiqui les mesures d'obligat compliment en aquells municipis que es troben ara mateix en fase d'alerta per sequera. Aquest és el consistori tarragoní i afegirà el tall d'aigua a les platges i, a més, l'actual govern recomana que no se celebri la revetlla remullada per Sant Magí, una festa que ja va veure reduïda l'aigua utilitzada l'any passat en un 40% respecte a l'habitual. Una ampliació de les mesures que el consistori espera vinguin acompanyades d'una conscienciació de la població pel que fa a les activitats de lleure aquest estiu. Nosaltres creiem que, donada la situació, no té sentit plantejar aquest tipus d'activitats recreatives amb una despesa desproporcionada d'aigua. També des d'aquí volem fer una crida a la conscienciació de la població a l'hora de plantejar també qualsevol tipus d'activitat durant aquest estiu. Ja no solament d'ús domèstic, no? De consum domèstic d'aigua, sinó de qualsevol activitat de les quals estem acostumats a gaudir aquest estiu. Entre les mesures d'obligat compliment que han d'entrar en vigor pròximament destaca el rec de parcs i jardins, només entre les 8 del vespre i les 8 del matí. El rec particular, entre el que es compte, per exemple, el dels càmpings, només es podrà dur a terme dos dies a la setmana, els dimarts i els dissabtes. També s'han començat a buidar les fonts ornamentals com les de la plaça Imperial Tàrraco i la del Centenari. En els pròxims dies es buidaran la resta. L'única que no es veurà afectada serà la llacuna artificial de l'anella mediterrània, per no afectar a la fauna que hi habite. També reduirà els nivells mínims necessaris i amb aigua no potable la neteja viària. Tot un seguit de mesures que haurà d'anar seguint el Comitè per la Sequera, que s'ha reunit aquest dimarts per primera vegada. Parlant amb l'Agència Catalana de l'Aigua, les seves previsions, tot i que és difícil de fer-les, és que probablement tot l'estiu estarem dintre d'aquest escenari d'alerta. No hi ha ara mateix previsió de que vagi la cosa a més, però tampoc tenim una bola de cristal. El conjunt de mesures conformarà el Pla Municipal per la Sequera, al que estan obligats tots els municipis de més de 20.000 habitants. L'Ajuntament espera tenir llesta la segona versió aquest mes de juny, després que la primera fos esmenada per l'Agència Catalana de l'Aigua.